Vosaltres sou els veritables protagonistes d'aquesta vaga. Sense vosaltres no hagués estat possible l'èxit de la vaga. Vosaltres formeu part, com abans ho havien fet desenes de milers de treballadors, dels piquers de la llibertat. De la llibertat perquè els treballadors i les treballadores d'aquest país, que estan pressionats per una reforma laboral injusta que ens ha tret drets, puguin gaudir del dret de vaga. Les dades que ens han anat arribant al llarg de tota la nit anaven constatant cada cop més que aquesta era una vaga general molt important, de les més importants que hem fet en els darrers anys en aquest país. A primeres hores del matí, de la nit, a primeres hores de la nit, havien paralitzat ja totes les grans empreses industrials. El servei de recollida de neteja viària estava paralitzat a tota Catalunya. A mitjanit, a quarts de ja de 5, els serveis mínims de transports metropolitans, de transports urbans del conjunt de Catalunya, estaven funcionant només els serveis mínims. Però després, quan hi han començat a sortir de les cotxeres, hem pogut observar com a les parades d'autobús, a les parades de metro, no hi havia ciutadania. Aquesta vaga general ha sigut un èxit, malgrat la contrapropaganda que s'ha fet durant tot aquest temps, dient que això no sortiria bé, perquè les vagues general no es aconseguia res. Tot el que estava patint la societat es volia transformar de que les accions del sindicalisme, de les associacions, etc., que això mai s'aconsegueixen les coses. Tot el contrari, companys, mai s'aconseguir res si no és per la força de la classe treballadora i de les classes populars. Mai, mai hem aconseguit res perquè es doni algú o es donin unes lleis. Sempre ha anat a l'inrevés. Les lleis han vingut quan la classe treballadora i la classe social han lluitat i han fet les seves lluites. En aquest moment tenim moltes més raons per lluitar. Dass ihr diesen Generalstreik hier hinbekommt, dass ihr als Funktionäre, die ihr hier steht, die Mobilisierungskraft habt in den Betrieben und in den Verwaltungen. Companys i companyes, els sindicats de Frankfurt, els sindicats alemanys estan orgullosos de com esteu mostrant la vostra reivindicació forta davant a l'atac. Wir Gewerkschaften in Frankfurt, in Deutschland, wir sind nicht Merkel. Wir wollen euch dies zeigen. Es gibt in Frankfurt, es gibt in Deutschland andere Stimmen und andere Denke. Nosaltres, els sindicats de Frankfurt, els sindicats alemanys, no som la Merkel. Us volem mostrar que hi ha veus diferents, que hi ha opinions diferents. Diu el govern que no es pot canviar la llei sense consultar. Consultar a qui? A la banca. Qui va d'aquest país? La banca o els ciutadans? Això és el que estem discutint. I això és el que volem canviar, companyes i companys, amb aquesta vaga general. Que ho sàpiguen. Finalment, hauran de plegar, perquè no podran mantenir la seva mentida de manera eterna. És en aquest sentit que jo us animo a continuar la lluita. La lluita també per canviar les polítiques a Catalunya, les polítiques de retallades, les polítiques que ens detreuen drets de salut, d'educació. I això us convido a continuar la lluita i si tenen poc, que no pateixin, que aquesta lluita no s'acabarà fins al dia que ens tornin tot allò que ens han tret.